L'Ajuntament de Binissalem està treballant per a recuperar la gestió pública de l'aigua. Han sol·licitat ja els informes sobre el procediment, el cost econòmic i la viabilitat del rescat, que costarà 3 milions d'euros. A Mallorca hi ha 20 municipis que fan una gestió pública de l'aigua. Defensen un major control sobre les tarifes. Binissalem treballa per recuperar la gestió pública de l'aigua. La concessió del servei del municipi es va treure a concurs l'any 2013 per fer front als deutes que tenia l'Ajuntament. Però ara, superada aquesta situació i davant la revisió de tarifes que ha plantejat l'empresa concessionària, volen remunicipalitzar el servei. Per contracte, fins en el maig del 2018, no se pot anar en el rescat si no es via negociació amb l'empresa. Ja hem establert una sèrie de comunicacions en la mateixa empresa, veurem si seria factible depenent d'aquests informes. La remunicipalització del servei costarà a l'Ajuntament de Binissalem 3 milions d'euros. Actualment, dels 53 municipis de Mallorca, 20 tenen una gestió pública de l'aigua, entre ells Inca. Requereix d'una inversió constant pel manteniment i reparació de la xarxa, però defensen que permet als consistoris tenir el control complet de la xarxa i de les tarifes. Sí que és vera que el més fàcil és donar-li un altre, que tot gestiona un altre, però perds el control. I nosaltres creiem que aquest bé, que és essencial, doncs ha d'estar en mans de lo públic perquè no se pugui fer cap negoci en l'aigua del municipi. Els 20 ajuntaments treballen també per crear una xarxa supramunicipal de coordinació i feina conjunta amb l'objectiu de defensar aquest tipus de gestió.